Jo conec en Josep Maria des que estudiàvem, encara que amb cursos molt poc diferents, els escolapis de Diputació. De llavors el vaig conèixer, després el vaig conèixer amb una empresa de l'alimentació en el qual el Departament de Planificació Estratègica vam col·laborar. Ell llavors ja havia no sols acabat el batxillerat, sinó també havia fet la carrera d'enginyer industrial i d'aquella empresa se'n va anar al Centre d'Estudis de Planificació de, que era de l'Electricité de France, a París, si no recordo malament, era de l'Electricité de France. Allà va fer un postgrau d'Economia, després ha sigut catedràtic de la Universitat Autònoma, és col·legiat d'honor del Col·legi d'Economistes i, entre altres activitats que ha tingut, va ser la de fundador i primer president d'una societat catalana que es diu Societat Catalana d'Estadística, que no està dins del marc de l'Institut d'Estudis Catalans, però hi està com a associada i col·laboradora. A part això, ha sigut professor conferenciant de la Universitat Pompeu Fabra, és patró de la Fundació Fòrum Ambiental, etc. I també ha treballat en el... ha sigut regidor de Programació i Pressupostos de l'Ajuntament de Medi Ambient i de Serveis Urbans del Departament de l'Ajuntament de Barcelona, ha dirigit la Revista Espanyola d'Economia, ha dirigit també l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona i l'Institut d'Estadística de Catalunya. Bé, no vull allargar-me més perquè crec que hem vingut a escoltar-lo amb ell, no en a mi, i volem saber, ell ha sigut un home que per les recensions i pels llibres que ha publicat lluny recentment, La història del pensament econòmic, sobre el qual ens en parlarà avui, fa molt de temps que es dedica a la història del pensament econòmic. Per tant, és un historiador en aquest sentit, però és a part economista, enginyer i economista en el sentit de versar sobre temes d'economia i, per tant, estem segurs de que la seva xerrada serà molt interessant per tots nosaltres. Josep Maria, et vull donar les gràcies per haver participat. I en quant al llibre, ens sap greu que no hem contactat amb l'editorial perquè ens la presentés aquí, perquè creiem que potser alguns de nosaltres el voldríem comprar o disposar d'ell. I el que farem és, a la propera sessió, el dia 27 d'abril, en portarem uns quants exemplars perquè els que vulguin el puguin adquirir. Moltes gràcies, Josep Maria, a tots vostès per l'atenció. Després de la seva xerrada obrirem un torn de preguntes i de comentaris i acabarem cap a 9:15, si no hi ha res especial. Moltes gràcies. Endavant. Bé, moltes gràcies. Jo sempre prefereixo que, quan em presenten en actes així, la persona que em presentarà vagi a favor meu. Els suggereixo, diguem-ne, que incorporin, diguem-ne, aquesta diguem-ne, calibració. Moltes gràcies i perdona l'ironia. No, a més és veritat, som amics. Bé, no cal dir que agraeixo a la Societat Catalana d'Economia la invitació a presentar el meu recent llibre, s'ha editat per Piràmide, de lluny és això, que presenta les diverses escoles de pensament econòmic, però això és una singularitat, des d'una perspectiva plural. És a dir, ja sabem què vol dir, no? Inclosos no només els autors i les escoles denominats principals, com per exemple els clàssics, els austríacs, els keynesians, els neo-keynesians, els etc., sinó també diverses corrents, o bé autors, que, per exemple, Karl Marx, Michel Kalecki, Piero Sraffa, Joan Robinson, Hyman Minsky, Amartya Sen, que també han deixat un rastre rellevant, com ho diguem amb el meu judici, que s'ha compartit, com a mínim, per una altra persona. No, per moltes més persones. I, per altra banda, considero que no només les teories econòmiques relatives als mercats i a l'Estat, no només aquestes són rellevants, sinó que també ho són les teories econòmiques que es tracten les institucions, les organitzacions i les comunitats, com ho fan autors com James Sear, Mark, Herbert Simon, Elinor Ostrom, etc.
Bé, dit això, vull expressar públicament el meu cordial agraïment pels seus comentaris i crítiques al text d'Isabel Busom, Montserrat Farell, Miguel Ángel López, Valeri Sorolla i David Vegara. El llibre inclou les polèmiques claus, jo penso que és una característica que no tots els llibres tenen, el que acabo de dir, poquíssims. Les polèmiques al camp de la teoria econòmica, sobre els que molt sovint, em penso que té la gràcia de dir la meva posició, i així el lector diu, també pot polemitzar, diguem-ne. Bé, i el llibre finalitza amb una anàlisi molt sintètica, inevitablement, de l'impacte que la recent crisi financera ha tingut sobre el pensament econòmic. Hi ha uns flaixos de només 20 pàgines. Bé, considerat també important, reflectint el llibre, els principals debats que s'han produït, batalles, perquè aporten elements claus per una correcta comprensió de les diverses posicions teòriques. Si hi ha un debat, aquí no pots anar amb floretes, has d'utilitzar arguments poderosos. Aquest és, per exemple, el cas de Ludwigsel, polemitzant amb John Hicks, o les controvèrsies aquestes més conegudes sobre la teoria del capital que va provocar l'obra de Piero Sraffa i que va generar una línia divisòria entre les funcions teòriques que utilitzen les funcions agregades de producció i el concepte de producte marginal del capital amb les que critiquen i refusen frontalment aquest enfoc. Bé, el tercer exemple és la polèmica entre von Hayek i Keynes al voltant de l'obra central d'aquest, la teoria general de l'ocupació, l'interès i el diner. Bé, en aquesta presentació hauré de ser molt selectiu, inevitablement, i aleshores em concentraré, excusant-me per haver seleccionat només aquests temes, però diguem-ne de 8:45 doncs, hem de plegar, en el següent. La realitat que contemplaven els primers economistes. Penso que és una foto interessant. L'Adam Smith i els anteriors, què deien? Per què escriuen el que van escriure? El que deien era això? Bueno, uns flaixos concrets. Després, Kalecki, Michel Kalecki, i la prioritat sobre la teoria de la demanda efectiva, la que els manuals diuen que el senyor Keynes va ser el primer. Una mica de marro, marro interessant i educat. El tercer tema és agafar Keynes i veure un tema clau que ell va tractar, que està subjacent en la seva teoria de la demanda efectiva i tal, és el tema del risc i la incertesa. També, doncs, si dedicarem una estoneta. Amartya Sen i el seu foc singular també mereix una atenció especial perquè penso que té un interès molt més enllà de les technicalities. Bueno, i finalment doncs, la crisi centrada en l'aportació del que ja he dit, el Richard Buchstaber, doncs, que és una aproximació singular. Bé, quina realitat contemplaven els primers economistes? Agafem-nos, sobretot, doncs, Adam Smith, perquè és el que coneixem més. Bé, jo crec que, com he dit, és important preguntar-se quina realitat contemplaven i quina veien. Per aquest, he destacat en el llibre els aspectes centrals de la realitat especialment contemplada pels primers economistes, van viure i veure, però també la van viure, amb la finalitat de facilitar la correcta comprensió dels seus escrits. Bé, un telegrama abans de començar amb el que he anunciat, perquè és que no he sabut on posar-ho, i simplement per dir que abans de posar-ho a escriure el llibre vaig explorar el camp de l'avaluació econòmica de grans projectes i els mecanismes d'assignació de recursos, la planificació inclosa. Això ho vaig aprendre en la meva experiència, primera experiència professional, el període 67-68, a Electricité de France,
i que vaig ampliar després amb una sèrie de metodologies que s'anomenen desigualtats variacionals, programació a dos nivells i complementarietat lineal i no lineal. Bé, aleshores, com que entrar en aquest tema a la història del pensament econòmic s'acabava de seguit, vaig dir, bueno, potser que ampliïs els temes. I això és el que raonablement doncs, vaig fer. Per això, això que he comentat ho tinc escrit. Tinc una versió anglesa per si algú té dificultats d'interpretació, està en anglès també. Bé. El tema de la història del pensament econòmic no era totalment nou en la meva agenda acadèmica. Doncs, durant els anys anteriors, jo havia ensenyat a l'Autònoma models matemàtics de l'economia, creixement, teoria del creixement econòmic i també teories de la dinàmica capitalista, uns cursos en què s'analitzava, a part de models matemàtics de l'economia, perquè el títol no era aquest, doncs les contribucions de Karl Marx, de Piero Raffa, de Michel Kalecki, von Neumann, Schumpeter, etc. I perquè quedés clar que d'això no excloia altres enfocs, per al seu valor intel·lectual, doncs ara fa 5 anys vaig publicar a l'Institut d'Estudis Fiscals una recopilació d'articles sobre del professor Kenneth Arrow. Bé, aleshores, això una mica per situar doncs, la meva curiositat. Bé, sobre quina realitat van veure i viure els primers economistes, Adam Smith, i per no tocar-ho tot, Adam Smith i la màquina del bord. Són 10 minuts, eh? Ens dedicarem a altres temes, també. Bé, David Landes, que és un famós historiador de la història econòmica, però amb una vessant de la tecnologia i la innovació, ell diu clarament que el primer mecanisme operatiu per la conversió d'energia tèrmica en treball va ser la màquina de combustió de Savery, inaugurada el 1698. Mentre que, diu ell, la primera màquina de vapor en el sentit modern, la creada per Watt, no va ser introduïda fins l'any 1776, 80 anys. Les màquines de vapor inicials eren utilitzades per extreure l'aigua que inundava les mines, només per això. La màquina de Savery, que he citat, generava en una caldera separada vapor d'aigua. S'introduïa en un cilindre. El vapor l'expansionava i l'expansionava es condensava i creava un buit parcial que s'utilitzava directament aquest buit per succionar l'aigua de les mines. Una sabata i una espardella, però que es volien de treure de les mines. No? No incorporava cap pistó en el sentit modern, i només es va utilitzar durant unes dècades del segle XVIII perquè tenia un rendiment molt baix. Newcomen, l'any 1705, va incloure en el cilindre un pistó, el moviment alternatiu del qual accionava una bomba vertical, també en moviment alternatiu, una bomba d'extracció d'aigua. El vapor desplaçava el pistó i mitjançant nou la injecció d'aigua freda es condensava el vapor. Això era la innovació. Imaginem veure quina innovació més arregladeta, no? Un transfusi d'aigua i ja funcionava més eficaçment. Bueno. El moviment alternatiu del pistó accionava una bomba d'extracció d'aigua i la màquina des de la superfície es podia extreure aigua des de profunditats respectables, però limitades per la pressió atmosfèrica. Realment emocionant. No? Anys després, el 1776, no ens sona? 1776? No sé, eh? Tots ho sabem, va ser l'any en què es va publicar Adam Smith doncs el seu llibre. Doncs bé, el mateix any, casualitat de la història, James Watt, amb dos T's, va introduir la primera màquina de vapor denominada de doble acció, caracteritzada per l'existència d'un segon cilindre separat en el que es produïa la condensació del vapor, com a
és conegut, la pressió de l'home a bord desplaçava el pistó del primer cilindre i seguidament la pressió, perdó, el vapor passava a un altre cilindre on es condensava i el pistó iniciava el recorregut invers. El rendiment tèrmic augmentava de forma considerable, doncs el primer cilindre no s'escalfava i després es refredava alternativament, que això es perdia moltes calories. I per altra banda, com no, el senyor Watt va introduir el mecanisme que convertia el moviment alternatiu en rotatiu. Quasi res. Bé, Adam Smith va publicar 5 edicions de la riquesa de les nacions en vida seva. I coses que passen. L'article d'un grec, Aspermaurgos, The Machine in Adam Smith, Economics and Wider Thought, explora l'ús de la paraula màquina en el llibre d'Adam Smith. És curiós haver trobat això, però ho he trobat perquè ho he buscat i perquè existeix. Són tècniques bibliogràfiques que coneixem, àlgebra de Boole i tot això. Bé, doncs en l'estudi que fa, la paraula màquina de vapor no surt mai. No surt mai. Bé, si resulta que l'any coincideix, no és estrany, però a veure, van haver-hi reedicions del llibre el 78, el 84 i el 89. Van haver-hi reedicions i el senyor Adam Smith no va tenir cap interès en dir, ah, ara me n'he enterat, això funciona, això tindrà impactes. No se'n va enterar. Però penseu que no és injust dir que no se'n va enterar. Per tant, una conclusió d'historiador aficionat a la història del pensament és que ni els mercantilistes, ni William Petty, ni Richard Cantillon, ni François Quesnay, etc., van escriure sobre una societat industrial caracteritzada per la fàbrica i per la màquina de vapor. Si no existien màquines de vapor, no existien gaires fàbriques, diguem-ne, en el sentit modern. Bé, per tant, tots aquests noms que he citat escriuen, publiquen abans del desplegament de la revolució industrial. És fort dir això, però penso que es pot i s'ha de dir, i això no treu el mèrit i el valor a el que expliquen, però com a lectors ho hem de saber. Bé, salto ara un altre tema, també connectat amb la història, que té a veure amb els desenvolupaments del pensament econòmic posterior, però en el marc de les transformacions en curs, aquestes ja decisives i decidides, doncs després del que acabo de comentar. I per això és absolutament essencial utilitzar un llibre de Rosenberg, Nathan Rosenberg, i el seu col·laborador Berthel, com va ser-se ric l'Oest, How the West Grew Rich, the Economic Transformation of the Industrial World, publicat el 86. Permeto dir que precisament va ser la presència a Stanford de Nathan Rosenberg un dels motius perquè la família Vegara Figueres es va establir durant el període juny del 82 a juny del 83 al campus de la Universitat de Stanford, on, a més d'aquests noms, hi havia el professor Arrow, i també vaig tenir l'oportunitat de seguir cursos de defensa personal i coses similars. Bé, el tema fonamental per al professor Rosenberg és què va passar amb la difusió de l'autoritat durant aquests anys. És tremendo. Tenir aquesta capacitat de síntesi, ara ho justificaré, però dir, tot això, els torns, no sé què, perquè ell ha estudiat l'evolució i la difusió de les màquines eines, els torns automàtics, les fresadores, tot això. Però llavors diu, però ara, si ho puc mirar més de lluny, què és el que hi ha al darrere, el principal aquí, a Europa i tot plegat? Un fenomen de
diríem, de passar del feudalisme al capitalisme. Bueno, però això què ens diu si no sabem altres coses? I la cosa que crec que ell detecta fonamental és la difusió, dilució de l'autoritat, de les estructures autoritàries, del feudalisme, està clar, però no només del feudalisme, l'Església. L'Església era una estructura autoritària sobre la societat civil. I internament s'organitza com vol l'Església, evidentment. Però ella està parlant des d'aquesta perspectiva. Diu, la descentralització de l'autoritat per prendre decisions sobre les innovacions, juntament amb els recursos necessaris per aplicar les decisions esmentades i per absorbir els guanys i les pèrdues resultants, mereix un èmfasi similar com a explicació de la innovació de l'Occident. Aquesta difusió de l'autoritat es trobava enllaçada amb el desenvolupament d'un sector econòmic essencialment autònom, amb l'ampli ús de l'experimentació per respondre a qüestions de tecnologia, màrqueting i organització, per a les quals no es podien trobar respostes d'una altra manera, i amb l'emergència d'una gran diversitat en les maneres d'organitzar l'activitat econòmica de l'Oest. Bé, com podeu entendre, doncs, això que és un telegrama doncs, està àmpliament exposat. Ell privilegia el paper de la innovació sobre la inversió i l'acumulació. No és que no les tingui en compte, però per això que està explicant és rellevant. I un paràgraf diu, hem subratllat la part que ha jugat la innovació en el creixement d'Occident. La descentralització de l'autoritat, descentralització, una altra paraula sinònima, no? Per a prendre decisions sobre les innovacions, juntament amb els recursos necessaris per aplicar les decisions esmentades i per absorbir els guanys i les pèrdues resultants, mereix un èmfasi similar com a explicació de la innovació a l'Occident. Aquesta difusió de l'autoritat, ja acabo, es trobava enllaçada amb el desenvolupament d'un sector econòmic essencialment autònom, el món dels mercats i de les empreses, autònom. Bueno, fa una explicació detallada, però penso que els temes fonamentals ja els he explicat. Per el paper de la incertesa, de la innovació, de la resistència de la innovació, etc. Precisament, un llibre del 92, Economic Experiments and Industrial and Corporate Change, permet precisar la posició analítica central de Rosenberg sobre aquest tema. I el comento i salto ja amb un altre. Okay? L'argument central és el següent. La llibertat per realitzar experiments és crucial. Experiments de debat, per exemple. És crucial per a poder desenvolupar innovacions tecnològiques o organitzatives. Nous productes o nous processos. Estem parlant amb aquesta empresa en la que vam treballar, potser, que també innovava productes i processos, oi? Sí, sí. Amb instruccions que venien... I ara? Ara també. Les instruccions venien de Suïssa, no sé. Sí, crec que sí. Nous productes, nous processos. I només l'experimentació permetia precisar les respostes útils que no es poden deduir d'uns principis bàsics abstractes. El que s'ho pensi és que no sap de què va la tecnologia. Bé, amb això puc passar a Kalecki. Michel Kalecki, l'he triat en aquesta explicació, no només per les seves aportacions, sinó perquè mostra, o permet mostrar més que mostri ell, la importància de les connexions institucionals i socials de l'economista i innovadors al camp del pensament econòmic, en el procés de difusió de les seves idees. Kalecki, en aquest punt de vista, estava mal col·locat i mare meva si ho va notar, m'explico. El tema té que veure amb la innovació teòrica de la demanda efectiva, la teoria de la demanda efectiva, el nucli fonamental, no detalls, i el paper de Kalecki o el paper de Keynes. Un tema molt important dins de la història del pensament econòmic.
El senyor Kalecki va néixer el 22 de juny de 1899, un iaio, a Lodz, Polònia, aleshores a sobre, ocupada per Rússia, d'una família a sobre jueva. I va morir a Varsovia el 17 d'abril de 1970. Va començar a estudiar enginyeria i pel seu compte va estudiar economia, llegint autors com Marx, Rosa Luxemburg i Tugan Baranowski. I fou un activista en el moviment socialista. Bé, les dificultats econòmiques de la seva família el van obligar a deixar els estudis, els d'economia, i es va dedicar al periodisme, sobretot econòmic, doncs, durant uns anys. El 29 va trobar feina a l'Institut de Recerca dels Cicles Econòmics i els Preus i bueno, doncs, va quedar arregladet. L'any 33 va publicar en polonès un llibret sobre el cicle econòmic. Havia nascut el 99. En el que anticipava els elements essencials de la teoria de la demanda efectiva de Keynes. I l'octubre del mateix any el va presentar en una reunió de l'Econometric Society, una associació mundial que un any doncs, va fer el congrés precisament aquí a Barcelona. I bueno, el 35 va publicar dues revistes importants, la revista d'Economia Política i Economètrica, més important Economètrica, per els que el ram, però sense gaire ressò, tot i que va rebre comentaris favorables per part d'economistes reconeguts com Ragnar Frisch i Jan Tinbergen. Això existeix. Quan has dit que va publicar? El 33 i el 35. Conjuntament, diguem, prop de Keynes. Exacte. El llibre de Keynes és el 36. El calendari ja es veu, eh? Val? Una frase, la frase que sintetitza la seva concepció de la demanda efectiva, demanda en el sentit de demanda agregada, no demanda de llet condensada o del que sigui, és la següent. Els capitalistes guanyen el que gasten i els treballadors gasten el que guanyen. Una frase tan curta pot tenir molta ciència. Doncs els capitalistes guanyen el que gasten. Aleshores, una visió simplificada, sense sector públic ni sector exterior, però vol dir que què gasten els capitalistes? Bàsicament el que inverteixen. I què passa? Doncs que si inverteixen un bilió, guanyen un bilió. Si estaven espantats i 900.000 només, guanyen només 900.000. Això és el principi de la demanda efectiva. La demanda efectiva reflecteix sobre què els agents que tenen recursos, com sigui, amb crèdit, sense crèdit, doncs poden decidir. Bueno. El 36... va publicar una ressenya, que va fer-ho en polonès, una ressenya de la teoria general de Keynes, que havia sortit, com he anticipat, el 36, i la va publicar el Australian Economic Papers. I això va ser l'article Some Remarks on Keynes Theory. I ell, aquí, llegeix... Això, si algú té curiositat, a les obres completes en anglès de Kalecki, aquest article hi és. Perquè si està en polonès o està en alemany, no és donar facilitats. Bueno. Diu Kalecki que el llibre de Keynes constitueix, literalment, un punt d'inflexió en la història de l'economia. O sigui, més reconeixement no... Tal. Bueno. El mateix any 36, amb una beca de la Fundació Rockefeller, va viatjar a Suècia i després a Anglaterra. Primer a la London School i després a Cambridge. I va iniciar una relació d'amistat amb Richard Kahn, amb Joan Robinson i amb Piero Sraffa. I l'any següent va conèixer Keynes. Joan Robinson, una agitadora, economista agitadora, era membre del cercle de Keynes, del club
club de biguetes, per dir-ho més col·loquialment, va escriure el següent. Es indiscutible que Kalecki fue el primero en publicar esto. Nunca mencionó este hecho por su dignidad académica, la cual, sin embargo, es desafortunadamente bastante rara entre los estudiosos, Joan Robinson. Y sin duda, excepto en lo que concierne a los escritores en lo individual, no tiene ningún interés saber quién publicó primero. Lo interesante es que dos pensadores, desde puntos de vista políticos e intelectuales completamente distintos, llegaron a la misma conclusión. Y no digo simultáneamente o uno antes que el otro, bueno, no os pondí todo el oro, ¿eh? Esto nos confortaba mucho a nosotros, los de Cambridge. Un article del Robinson del 66, Kalecki i Keynes. Bueno, en aquesta situació, el senyor Kalecki, suposo que és drogat, li hauria de dir què faig. I al final, al cap dels anys, no se'n haurien recordat que quan dic què faig, el subconscient, a què em refereixo? No? Al final ja. Bueno, doncs, el 72, ja mira que va tardar, eh? En el pròleg, que aquest sí que és fàcil de trobar, eh? De Selected Essays on the Dynamics of the Capitalist Economy, escriu, tranquil·lament, eh? La primera part inclou tres articles publicats, el 33, el 1934 i el 1935, en polonès, abans de l'aparició de la teoria general de Keynes, que crec contenen els teus elements fonamentals. Val? Bueno, se va quedar descansat. En tota raó, eh? En tota raó. De Mario Nuti, un economista que segur que sona, explica i documenta que Kalecki va enviar, no posa l'any, almenys en la referència que he consultat, va enviar a Keynes la versió en alemany del seu article sobre Keynes. Però Keynes li va retornar dient que llàstima, però no entenia l'alemany. I no va fer cap comentari. Això és estrictament el que va passar. Bé, Kalecki el 39 va publicar un llibret, Essays in the Theory of Economic Fluctuations, està també traduït al castellà, que conté els elements fonamentals de la seva obra sobre el capitalisme i que és un llibre absolutament res, de 200 paginetes, absolutament lectura obligada, diguem-ne, perdó. Durant la Segona Guerra Mundial va treballar a l'Oxford Institute of Statistics i als anys 45-46 a l'International Labor Office de Montreal i des de finals del 46 al 55 va ser Deputy Director de la secció d'Economia del Secretariat de les Nacions Unides a Nova York. I va dimitir com a protesta contra les activitats antijueves del macartisme d'aquells anys. Bé, això és el fonamental sobre Kalecki i ara passo a Keynes per explicar el tema que m'ocuparà sobre Keynes. Ah, no, no sé, és normal. Bé, Keynes va néixer l'any 83 en el si d'una família de professors universitaris pertanyents a la burgesia victoriana, upper class, no? I va morir l'abril del 46. Atenció, es va llicenciar en matemàtiques. Keynes es va llicenciar primer en matemàtiques. Sí, sí. El seu pare, John Nevin Keynes, era economista, sí, més sí, o menys. Sí, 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 efectivament. Es va llicenciar el 1905 i va iniciar la preparació del concurs per accedir a l'alta funció pública, perquè no recordo la paraula del màster o del que fos, eh? Amb allò es podia presentar oposicions. A Cambridge vaig conèixer alguns dels millors economistes de l'època, Exeter, Marshall, i després va conèixer Joan Robinson, Piero Raffa, Richard Kahn, James Smith, etc. I va començar a treballar en el que seria el seu llibre Treatise on Probability. El primer llibre de Keynes, un tractat de probabilitats. Sí, sí, això... ho afirmo, eh?
I paral·lelament, va iniciar els estudis d'economia sota la direcció d'aquí, de l'Alfred Marshall, faltaria més, no? I amb el temps va ser professor d'economia de la Universitat de Cambridge, i és el Cambridge que coneixem, i el Keynes que coneixem sobretot. Va participar en moltes reunions preparatòries de la dimensió econòmica del Tractat de Pau de Versalles, firmat el 1919, Primera Guerra Mundial. I per tal d'expressar la seva concepció i les seves reserves al tractat, era una persona que explicava obertament les seves conviccions o opinions, va publicar el llibre Les conseqüències econòmiques de la paz. Està també accessible, en castellà, català no. Obra en la que explicava que les reparacions de guerra que estava obligada a pagar l'Alemanya per la dona de la... eren excessives i que conduirien a l'economia alemanya a la ruïna. I les seves prediccions, molt més argumentades, es van verificar quan l'economia alemanya es va enfonsar l'any 23 a causa de la inflació, la hiperinflació, que es va desencadenar quan només havia pagat a Alemanya una part molt reduïda de les reparacions de guerra. Bé, les coses es compliquen i, a diferència de molts dels seus amics, Keynes no era un hereu, això que se'n diu un hereu, de forma que quan va abandonar el tresor britànic va tenir dificultats per finançar el seu tren de vida que en part estava condicionat perquè s'havia casat amb una ballarina russa. I per aquest motiu es va llançar al món de les inversions financeres, incorporant-se al Consell d'Administració del National Mutual Life Assurance Company i a partir del 23 al Consell de la Provincial Insurance Company. Per tant, va conèixer de prop el món de les assegurances, una experiència important. El món de les assegurances, anticipo desordenament. Tenia formació matemàtica. Probabilitat, assegurances, probabilitats, la incertesa. Què és la incertesa? Ah, és una altra cosa. Bé, el meu pare era actuari d'assegurances. El que passa que a la Guerra Civil no s'hi va poder dedicar. Es va dedicar a la fruita. Era majorista de fruites, però a vegades parlava. Bé. El tractat de probabilitats. A veure, l'essencial... Perdó. Tractat de probabilitats, any 21. 15 anys abans de la teoria general. Quasi res. I aquest llibre tenia el seu origen en la seva tesi de fellowship, deien, de Cambridge, presentada el 1907. Els principals dels econòmics, i és un llibre que té el seu reflex, si un va orientat, en la teoria general. El capítol 3 del llibre, el capítol 3 del llibre Keynes, l'autor, Robert Skidelsky, relata en detall el procés d'elaboració del llibre, interessant, i la relació de Keynes amb un jove matemàtic, Frank Ramsey, que era membre del club de Keynes, a Cambridge, i amb qui va tenir una forta interacció sobre el tema. Keynes s'havia interessat el 1904, des d'una perspectiva filosòfica, allunyada de l'enfoc que, quan ell publica, estava dominant, que era el freqüentista. El freqüentista vol dir les probabilitats, el 22% i el 37%. Si són fenòmens independents, si surt l'un o l'altre, probabilitat, la suma. Aquest és l'enfoc freqüentista. I jo recordo haver estudiat estadística amb el manual de Yule, Y-U-L-E, editorial Aguilar, un volum així, però que era el manual de l'època, que s'estudiava a les facultats econòmiques procedent de les assegurances i tot plegat. Bé. Ramsey, per altra banda, va publicar l'any 22 un article molt crític dedicat al llibre de Keynes sobre les probabilitats. Ja comencem.
I el 25 va pronunciar, a més, una conferència en el Club de Ciències Morals de Cambridge, Ciències Morals, bueno, en la mateixa línia. I a sobre va reiterar la seva posició crítica en un llibre, Foundations of Mathematics, no Statistics, of Mathematics, publicat l'any 31. Això era pisando los talones a Keynes. Llavors, per dir-lo formal, però explicat. Keynes diu, per al capítol 1, part del nostre coneixement l'obtenim directament, i una altra part, argumentant. Bueno, aquí, no? Sembla que sí, no? Bueno, la teoria de la probabilitat es refereix a aquesta part que obtenim argumentant i tracta dels diferents graus en els que els resultats obtinguts d'aquesta forma són o no concloents. Ah, bueno, visible, segueixi, bueno. Que ens precisarà posteriorment que el seu llibre farà referència precisament al que ell denomina coneixement analitzant, perdó, utilitzant argumentació. Ara aquí ens quedem una mica així, no? Això què té a veure amb les probabilitats? Bueno, a veure, però jo em vaig quedar una mica així quan vaig llegir això. Diu, en la metafísica, en la ciència y en el comportamiento, la mayor parte de las argumentaciones sobre lo que habitualmente fundamentem las nostres, he començat aquí en castellà i després, sobre les que habitualment fundamentem les nostres creences racionals, s'admet que no són concloents en major o bon grau. Així doncs, per tractar filosòficament aquestes branques del coneixement, cal estudiar probabilitats. Com? A seguir, no? Pot fer aquestes coses, les creences racionals i tot plegat, pot fer això? Diu que hem d'estudiar les probabilitats. A veure, ens està començant a interessar el senyor Keynes, no? Per tant, segons Keynes, és necessari estudiar les probabilitats per tal de poder construir arguments que, encara que no resultin decisius, puguin tenir algun pes en el nostre coneixement. Fa referència, per tant, penso que no és falsejar-lo, a les probabilitats, però no necessàriament mesurables. Bueno, seguim, no? Amb aquesta interpretació no l'estem falsejant i, bueno, a veure com acaba això, com acaba. Continuo afirmant que les expressions cert i probable descriuen els diferents graus de creència racional sobre una proposició, diferents graus de coneixement que ens permetem mantenir. Admetem que això és una definició, bueno. Per tant, Keynes no es refereix, per tant, a estimacions quantitatives, no són les probabilitats aquestes del 23%, sinó el que ell mateix denomina graus de creença racional. Són creences. Creences no religioses, creences subjectives. Per exemple, és l'exemple que pensava que venia aquí, però diu, fins a quin punt és pensable que el país A declari la guerra al país B l'any vinent? Bueno, jo tinc les meves creences, les meves estimacions. Bueno, i això pel llenguatge comú és perfectament utilitzat, no? Bueno, doncs ell està parlant d'això. Sí. El llibre d'aquells, per tant, no és un llibre convencional sobre la teoria de les probabilitats. Això vol dir, està molt clar, no fa falta anar més enllà. Però és l'explicació i el relat que domina quan es parla d'aquells. En fi, no és visible, no? Per tant, no és un llibre convencional, en línia dels manuals d'estadística del seu temps, com per exemple, ja he citat el manual de Yule i Kendall, Introducció a la Estadística, la primera edició del qual es va publicar el 1910, i que doncs, els temes són l'associació, les distribucions, la correlació, els ajustos, les mostres, estadística. No és una sorpresa saber que el llibre de Keynes sobre les probabilitats va ser desconegut. Va tenir una escassíssima influència en el camp de l'estadística del seu temps i això és un punt sobre el que no hi ha cap mena de discussió. L'interès per la concepció de la probabilitat de Keynes està relacionada amb què?
amb la correcta comprensió de les seves formulacions de la teoria general de l'ocupació, etc. Suposo que es comença a percebre que si el que he explicat és correcte, doncs com hem d'interpretar la teoria general econòmica de Keynes, no? Bueno, quan Keynes entra sobre el tema amb un article de presentació de la teoria general, la teoria general del 36, això és l'article del 37, diu: per coneixement incert, coneixement incert, ara, això és una novetat, permetin-me que m'expliqui, per tant, estava segur que si no s'explicava, liu, no vull simplement distingir el que es coneix com a cert del que és simplement probable. El joc de la rulet, una afició que ell tenia, per això de seguit li surt la rulet, no està subjecte en cap sentit a la incertesa. Queda clar? La incertesa no té res de probabilitats. El joc de la rulet no està subjecte en cap sentit, a sobre, a la incertesa. Tampoc ho està la rentabilitat d'un bonus de la victòria a l'emitir-se. Això ja... tampoc... El primer exemple és perquè quedi clar i el segon és perquè, bueno, vaig fent. Perdó. En altres paraules, Keynes afirma que la incertesa és pròpiament una modalitat d'ignorància. Una modalitat d'ignorància. Fort, eh? I com que ell ho sabia, li costava dir-ho així. De forma que no és probabilitzable. Ja veurem que després igual fa alguna trampa o no sé què. I que és un tema molt pelut, un tema molt pelut en la història de la ciència i de les matemàtiques i tal. De la mateixa manera que, interpretant a Keynes, direm que, dotat que és un joc repetitiu, en el cas de la rulet, es poden estimar les probabilitats objectives dels diversos resultats. Ja hi posen exemples i els exemples són clars. No? Així, quan Keynes es centra en una certa ambigüitat positiva, en els graus de creença, expressió que he utilitzat, que es poden otorgar a les proposicions grau de creença, no les estimacions de la probabilitat, sinó a les proposicions, que és diferent. Plourà o no plourà demà? Això és una afirmació, una proposició. Tu després pots dir, plourà o no plourà? Això és la X sub 1, ja hi som. I la probabilitat de X sub 1... que plourà és 0,8 i que no, tu pots fer després això, però ja estàs col·locat en aquest mundillo, eh? En canvi, jo puc creure que el provisioner hi haurà guerra entre l'estat A i l'estat B, i qui m'ho discuteix? Si jo, sóc jo l'únic que pot experimentar aquesta creència, que vostè no ho creu, bueno, jo no m'hi poso, eh? Bueno, per tant, estem absolutament lluny dels anàlisis en termes de fenòmens repetitius que caracteritza la teoria de les probabilitats en el sentit actual. Bé, i per tal d'identificar la relevància del tema, és indispensable, però no ho farem aquí, confrontar la posició de Keynes amb la desenvolupada pel seu contemporani Frank Knight, que era un expert professional del tema. Frank Knight va publicar el 21 lectura feta per Keynes, consta, Risk, Uncertainty and Profit. Un estudi d'economia, perquè era analitzar el profit al final en funció de la incertesa, l'atzar, etc. I la inversió, una cosa complicada, molt interessant per altra banda, sobretot si ho situes en aquest mundillo. Bueno. Bueno, fins aquí sobre Keynes. Són les 8, encara queda una estona. Sí, podem dir-ho. No, treu això, no? Sí. I vas passant. Sí. Bé, ens tocarà un tema menys agitat. Bé, diria que amb algunes sorpreses,
que és l'indi Amartya Sen. Premi Nobel, no recordo quin any, el 90 i pico, i que, doncs, en fi, si se m'inundés el despatx, doncs, algun llibre de la Amartya Sen, si me'l pogués endur, perquè veurem doncs, que té una capacitat de pensar temes nous i temes peluts. Dir això, i dius, ostres, és veritat. Bueno, m'ha passat això bé. Va néixer l'any 33 a Santiniketan, que tothom sap, està a l'oest, Bengàlia, i tots hi han passat, a no? La Índia. Com que ja hi havia trens, va fer estudis universitaris a Calcuta i va obtenir un Bachelor of Arts en Economia. Ja més granadet, es va instal·lar a Cambridge, Índia era una colònia anglesa i, per tant, algun avantatge tenia de comportar això, i va obtenir un segon Bachelor of Arts en Economia. I com que tenia temps, és una ironia meva, també el doctorat, l'any 59 va fer el doctorat per Cambridge, val? Amb una tesi sobre la selecció de tècniques, sota la supervisió de qui? De la Joan Robinson. I durant aquest període va fer també estudis de filosofia, encara tenia temps, doncs va fer la carrera de filosofia. I entre altres professors, en economia, vol dir que ja havia triat una mica el camp, Maurice Dobb, que tots coneixem, i Pierre Rafa, encara més. Bé, ha ocupat diversos llocs universitaris, tant a l'Índia com al Regne Unit i als USA, viatjant. Va rebre el Nobel d'Economia l'any 98 per la seva contribució a l'economia del benestar, diu la sentència, i és molt actiu a nivell institucional, ha presidit l'Econometric Society, la Indian Economic Association, l'American Economic Association, la International Economic Association, etc. El 60, com he anticipat, penso, va publicar el llibre Choice of Techniques, an aspect of the theory of planned economic development, basat en la seva tesi doctoral, i que era un tema convencional, per exemple, Maurice Dobb havia treballat aquests temes, doncs ell va fer la tesi, era impecable i tal. Salto uns anys, perquè va fer un canvi de tema i és el que l'ocupa les dècades següents, per tant, faig un salt. El 76 publica Rational Fools, bojos racionals. Quin canvi de tema, no? Del Choice of Techniques al Rational Fools. Què vol dir això? A Critique of the Behavioral Foundations of Economic Theory. Ah, bueno, a veure. Què fa? Destaca que la línia de pensament utilitarista, basada en la utilitat, decidim en funció de la utilitat, jo ara la utilitat em demana doncs, beure aigua perquè tinc la boca seca. Doncs bueno, és això. En el sentit restrictiu de l'interès propi, self-interest, les traduccions són fonamentals amb això, l'interès personal en el sentit restrictiu de l'interès propi, self-interest. Això com a motivació del comportament, constitueix, diu, un enfoc innecessàriament limitat, és molt educat, innecessàriament limitat, i per aquest motiu ell introdueix els conceptes de simpatia i de compromís. Simpatia en anglès i tal, dificultat i simpatia és commitment. La simpatia, la línia que també tenia, havia tingut, Adam Smith, de la teoria dels sentiments morals, correspon a la preocupació pels altres quan això afecta directament el propi benestar. Si tot afecta, res de res. I és més, si penses que una cosa és dolenta i estàs disposat a fer quelcom per parar-ho, això és molt més, Això és compromís. És compromís amb una escala de valors, amb el que sigui, però és una altra cosa. Val? El compromís, per si no ha quedat clar, diu, està estretament relacionat amb la moral pròpiament dita. Ah, així ja ens acabem d'entendre. La connexió bàsica entre els comportaments de l'acció i els assoliments en els models de benestar es trenquen
tan aviat com el compromís s'admet com un ingredient de l'elecció. També claríssim, eh? Claríssim el que està afirmant i la coherència semàntica. En definitiva, considerar només l'elecció basada exclusivament en el benestar propi, jo, en el sentit més restrictiu, no permet analitzar de forma correcta tota la gamma de comportaments existents en la realitat. Oh, això és molt important. Val? El 71 va publicar Collective Choice and Social Welfare, que constitueix un manual avançat amb novetats del tema. Collective Choice és la teoria de l'elecció social que havia innovat Arrow feia unes poques dècades. Bé, el llibre havia estat precedit d'un curs que Sen va donar a Harvard, però, atenció, compartit amb Kenneth Arrow i amb John Rawls. John Rawls no ha sortit, no surt en els manuals d'economia, però és un filòsof doncs, que ha elaborat la teoria de la justícia i que, si tenim temps, doncs, comentaré. Tant Arrow com Rawls són dos referents bàsics en l'obra de Sen. Bé, el tema següent és de l'elecció social a les desigualtats, la fam i la pobresa. La seva primera obra en aquests temes és Equality of What? Igualtat de què? O sigui, ja veus que va ben orientat, perquè només això vol dir que t'ho has de llegir, perquè si concreta, doncs, estupendo. Bueno, ell ja havia iniciat una línia de treball sobre la fam en el marc de l'Organització Internacional del Treball i havia publicat un llibre en anglès, Pobresa i fams. Per tant, no era una afició recent vinguda. No. Per altra banda, també havia treballat amb Partha Dasgupta, un altre indi, i amb Stephen Marlin, per la UNIDO de les Nacions Unides sobre la metodologia de l'avaluació de projectes. Ho dic, no perquè no vull tenir la bibliografia, sinó perquè el Sen que està fent tot això es fa la pregunta de quality of what? Això. Ja llançat en aquests temes, conservant els altres, el 87 publica On Ethics and Economics, que va tenir ja un notable impacte. Aquí afirma que no existeix cap justificació per separar l'estudi de l'economia del de l'ètica. Quasi res. I separar l'estudi de l'economia de l'ètica i del de la filosofia. Bueno, això, si un dos filòsof pot dir, bueno, doncs, en relació amb aquesta problemàtica, planteja dues qüestions fonamentals per a l'economia. La primera, és el tema de la dimensió ètica de la motivació humana. Claríssim, no? Però també hi ha el tema de l'avaluació dels resultats socials, la valoració d'allò que col·lectivament s'obté. En definitiva, explicant això, es planteja que, ironia, per què ha de ser racional perseguir únicament el propi interès excluir tota la resta de motivacions, una pregunta d'aquestes de filòsof. De karateka, no? Per què? Ja sabeu que no. I, segons la seva argumentació, bueno, sort que ens ho contesta en part, no? Diu, l'egoisme universal com a realitat pot ser fals, però l'egoisme universal considerat com un requisit de la racionalitat, entre cometes, és evidentment absurd. Sí, no, perdona, eh? Doncs la versió de l'egoisme universal exclou tot comportament racional no egoista, eh? Exclusit l'explicació. Bé, l'evidència empírica de l'existència de comportaments d'aquest estil no egoistes, els que fa sent referència, perquè diguem-ne, també vol que se l'entengui, estan relacionats especialment amb el que ell denomina els grups intermedis, eh? Classes, comunitats, grups professionals, etc., però no l'Estat i encara menys els mercats.
i especialment els subs familiars. Oh, obre una porta interessant, no? Bueno, aleshores doncs, tenim els criteris que elabora, la tipologia de criteris de decisió, que només els enumeraré, el benestar basat en un mateix, els objectius basats en el propi benestar, l'elecció basada en els objectius propis, pot semblar tot el mateix, però no ho és, i doncs, es llegeix i s'entén. Sobre les desigualtats, continua el 92, és molt interessant que se'n reitera els temes. A veure, 20 anys després, què dimonis penses? És una incentivació interessant. Bueno, ara hi ha una cosa que trobo que és genial. Se'n destaca que una de les variables rellevants per avaluar la igualtat, veurem que és molt singular, és precisament la pròpia llibertat. I això condueix a Sen a precisar que en rigor llibertat i igualtat no són alternatives excloents. Doncs la llibertat es troba entre els possibles camps d'aplicació de la igualtat. Torno. La llibertat es troba entre els possibles camps d'aplicació de la igualtat. I la igualtat forma part dels possibles esquemes distributius de la llibertat. Quasi res, eh? I encara més, la posició d'una persona diu en l'organització social es pot analitzar des de dos punts de vista diferents. El primer, relatiu als objectius assolits, això. I el segon, relacionat amb la llibertat de la que ha disposat per assolir-los. Podríem posar exemples, però... Bueno. Sí. Salto una cosa perquè el que acabo d'assenyalar és que Sen destaca que la pròpia capacitat d'elegir és valuosa per si mateixa. I això no està, per dir-ho ara provocativament, no està en cap funció d'utilitat. Val? No, la llibertat. Bueno, però... La capacitat d'elegir. Si tu creus que el desenvolupament a la Índia ha de servir doncs, per que la fam i no sé quines coses i tal, la llibertat ha de ser també un objectiu per això. Ella està dient que sí. Vale? Però és que, a més, és el mateix que hi hagi una collita d'arròs aquell any notable perquè hi ha hagut una reacció, diguem-ne, dels camperols d'aquella zona que han dit, no, nosaltres farem això perquè volem donar passos i els nanos a l'escola. Si fas això, bueno, doncs és la pròpia capacitat d'elegir és valuosa per si mateixa. Aquests exemples jo me'ls he inventat, però me'ls he inventat, perquè segur que ell els explica. Bueno, doncs... La informació, ell otorga molta importància donant que té una orientació pràctica, que és el desenvolupament. Té, dic, un gran interès per les bases d'informació i, per exemple, quan fa un informe sobre l'índex del desenvolupament humà, ho fa per les Nacions Unides, doncs comença a enumerar grups amb dificultats. Per què? Perquè segurament necessitaran una informació addicional que no necessiten els que estan ben col·locats. Oi que sí? Bueno, doncs un dels grups socials que mereix aquesta atenció és el cas de les dones a la Índia. Oi? No fa falta haver-hi estat. L'índex del desenvolupament humà, que des de l'any 90 les Nacions Unides elaboren, té l'empremta del CEN.
la conferència de recepció del Premi Nobel de l'any 98 va ser més tècnic que això que estem comentant ara últimament, perquè va ser sobre el social choice. I sobre la teoria del desenvolupament, bé, diu el que ja he explicat malament, i ara em trobo aquí, l'expansió de la llibertat és tant la finalitat primordial del desenvolupament com el seu mitjà principal. Tant la finalitat com el mitjà. Això, un economista convencional no ho diríem mai, però si hem de distingir els mitjans i els fins. I aquí el seny ja està liant-ho tot, no? Bueno. Amb el concepte de llibertat. Sí, sí, sí. Bueno, i dit això, i més coses, precisa que ell analitza el procés de desenvolupament com un procés d'expansió de les llibertats reals de les que gaudeixen els individus. O, per exemple, alliberar-se de la fam a la Índia o a molts barris d'aquella zona. És que tots no sabem del que parlem, quan... D'acord? Bueno. I ell, diguem-ne, creu que és una necessitat degut a tres consideracions diferenciades. Una, per la seva importància directa en la vida humana relacionada amb les capacitats bàsiques, per exemple, la participació política, el seu paper instrumental en la millora de les possibilitats dels individus i el paper, tant diu, constructiu en la conceptualització de les necessitats. Això és molt abstracte i dispensi, no ho comento, perquè tampoc acabo d'entendre. Bé, un capítol sencer, perquè quedi més clar, està dedicat a les fams i altres crisis. Quan tenia 4 o 6 anys, no recordo de memòria, ell va viure una hambruna, una fam que va haver-hi, diguem-ne, de 2 a 3 milions de morts a la Índia. A l'Índia i al Pakistan, perquè s'havien separat i després se van unir. Bé, doncs, quasi res, eh? Parla dels mercats i voldria acabar amb la idea de justícia, entre altres coses, perquè això no són 5 minuts, Són, puc encara? Tens 10 minuts. 10 minuts, val. Bueno, decidiré d'acabar el tema. Sent va publicar l'any 2010 el llibre La idea de justícia. Està traduït. La idea de justícia. Explica que el seu objectiu no és formular una teoria de la justícia com alguns filòsofs han formulat, que és determinar les institucions perfectament justes. Quan un filòsof entra en el tema, doncs vol definir això, perfectament justes. Sinó poder realitzar comparacions pertinents en termes de justícia, una cosa aparentment molt més modesta. Bueno, indica que per poder efectuar aquestes comparacions cal uns principis generals de justícia i precisa que poden existir serioses diferències entre els principis rivals, competitius de justícia. Bueno. Aquí, la teoria de la justícia és el títol del llibre de Rawls, que concebeix la justícia en termes d'equitat. Justícia és equitat. També interessant. I aquesta, l'equitat, comporta o és equivalent a exigència d'imparcialitat. Fins aquí penso que... Bueno, bé, no? És a dir, no deixar-se influir pels interessos particulars, per exemple, quan un pren una decisió que afecta d'altres. I per això, Rawls diu... Hem d'utilitzar el que ell en diu, el vel de la ignorància. Una mica complicat, però el vel de la ignorància és dir, a veure, si jo he de prendre una decisió que afectarà els altres, no, si tinc coneixement de com afectarà aquest, aquest i aquest, mal assumpte.
no haig de poder saber com afectarà a cada un. Val? Perquè aleshores entraran consideracions doncs, interpersonals. Val? Bueno. Bueno, aleshores, doncs, els dos principis de Rawls, que la llegeixo perquè no vull deixar el senyor Rawls com si no hagués explicat masses coses. El primer és cada persona té el mateix dret a un esquema plenament adequat de llibertats bàsiques iguals que sigui compatible amb un esquema similar per a totes les persones. Anem bé, no? Per tant, bueno. I el principi 2, el principi de diferència, és... Aquest és més complicat, però s'entén. Les desigualtats socials i econòmiques tenen que satisfer dues condicions. En primer lloc, tenen que estar vinculades a càrrecs i posicions. Ja comencem. Quan un té un càrrec, obertes a tots. Els càrrecs i posicions han d'estar obertes a tots, amb condicions d'equitat, d'igualtat equitativa d'oportunitats. I en segon lloc, les desigualtats han de redundar en un major benefici dels membres menys afavorits de la societat. Això, els dos principis tenen una càrrega filosòfica i política tremenda, no? Tremenda. Bueno, sent discrepa de Rawls, tot i que se situa en l'estela de Rawls, claríssim, però diu això i això, no? Discrepa quan Rawls afirma que del procés de vel d'ignorància només poden sortir uns principis de justícia únics. El cert diu, no, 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 això no, això no, això és una restricció que no funciona. I a partir d'aquí surt el tema, que no puc explicar, de què passa quan hi ha individus que pertanyen a un estat i altres que pertanyen a un altre estat. Quins principis de justícia es plantegen? I diu, es necessita una política que vostè, senyor Rawls, no ha elaborat. Moltes gràcies per haver fet el que ha fet, però necessitem, jo comparteixo això, però no té cap importància. La crítica de Sen és clara, diu, una teoria de la imparcialitat confinada exactament dins de les fronteres d'un estat sobirà procedeix seguint unes línies territorials que tenen, òbviament, significació legal, però que poden no tenir rellevància política o moral. I això és el que després doncs, argumenta. Bueno, doncs... Bueno, només acabo dient que precisament després de tot això, a partir de l'any 13, ha originat una polèmica sobre tot el que passa a l'Índia, per dir-ho així, sobre els temes de la política econòmica a l'Índia, però tots els temes. Amb un altre economista indi, que segurament el coneixem, Bhagwati, l'autor principal del llibre Why Growth Matters, perquè importa el creixement, i que ha estat també molt actiu en la política econòmica de l'Índia. És una polèmica molt interessant, molt interessant, que té un ampli reflex acadèmic, però també polític i periodístic. O sigui, el Sen escriu articles als diaris, explica el que toca explicar en el diari, i el senyor Bhagwati també, i el ministre de la Planificació doncs, diu, jo també vull explicar l'oficial. Bueno, perquè és molt interessant. Bueno, doncs, fins aquí. Val. Moltes gràcies per l'atenció. I... Moltes gràcies. Uns minuts per comentaris, preguntes... Ah, Josep Maria, moltes gràcies. Sobretot la part final. No pots imaginar fins a quin punt m'has, diria jo, commogut, fixa't. Vaig tenir la sort, i no la vaig haver aprofitar prou bé, d'estar un any a London School amb el Amartya Sen. No oblidaré mai les seves sessions. Jo sóc dels que, si puc, rodo un llibre del Sen.
no tu, vaja, no ho tinguis la menor, diguem-ne, escúpol. A veure, jo voldria que demanar-te algo que tu, de fet, has plantejat, encara que ho has passat una mica de pressa. Em sembla que la confrontació entre Rawls i Matthew Sand està molt ben buscada, ho has plantejat prou bé, però la pregunta que em faig és, en fons, molt trivial. Quin espai deixa la planificació? Què? A la planificació governamental a la Índia? Aquest dubte que ens planteja aquests dos grans personatges. Un té una règim filosòfica profunda de com hi ha d'organitzar una societat per avançar, l'altre ho complica molt. Realment, la Martí Sena es posa un llistó molt alt. En el que és difícil, per descomptat, no voldria veure'm jo com a polític, no soc mai polític, he estat aficionat a la revolució, no? Com tu. Però pensar en governar un país tan complex com l'Índia és, evidentment, de bojos. Però, a més, fer-ho amb aquest contrast teòric i filosòfic encara ho fa més difícil, perquè, clar, has de respectar la visió de la llibertat, que és essencial perquè, jo no estic utilitzant aquesta paraula, però m'atrevia a dir-ho, perquè s'autoorganitzi la gent. No dic que això sigui anarquisme, però hi ha molt aquí de que la gent té dret a la seva llibertat i això imposa una regla a seguir per tot aquell que vulgui incidir per fer-los avançar i fer-los més lliures i fer-los capaços de millorar el seu estat en tots els sentits. Rol més filosòfic em sembla que queda lluny d'això. Bé, jo no sé si tu pots elaborar una mica més, de fet ho has plantejat, no estic abundant sobre una cosa que en el fons tu has dit el que has assenyat dir. Però si vols fer un comentari més t'ho agrairia, perquè és que has tocat un punt que queda per mi molt per sobre del que, vaja, que habitualment estic. Ja. Gràcies. A veure, jo penso que no se li pot demanar tot ni els Rawls ni el Sen. Encara que quan un entra en sintonia amb un dels dos, diu, home, li busco la biografia, no, això no, no ho ha tractat. Aleshores, la instrumentació de polítiques en determinats camps, això es troba en Sen, des del choice of techniques, que és una cosa tan pragmàtica com la selecció de tècniques amb una siderúrgia. I què passava? Doncs que l'opció era construir una siderúrgia com la d'Altos Hornos, per entendre'ns. Vale, perfecte. Però llavors què passava no amb la siderúrgia, amb els petits forns casolans, forns metal·lúrgics, no casolans de pa. Doncs que resulta que les eines són les fets. Val? Bueno, és que els temes que hi han inclosos, quan tu dius la Índia, et surt una cosa tremenda. Aleshores, tot i així, Sen ha trepitjat molts altres temes que els que jo he rastrejat. Aleshores, si escriu als diaris i entra en aquesta polèmica, hem de suposar que té elements de judici per dir, és que això té algun impacte, No només entre els economistes, sinó entre, com a mínim, els activistes, vale? Que no són professionals de vale? Doncs Déu-n'hi-do. El que no ha fet Sen, i això és per criticar, home, no, però no ha fet què? Doncs constituir un moviment doncs que volgués implantar algunes de les seves concepcions. Això, no, que jo sàpiga, no ho he volgut fer. Bueno, doncs tampoc ho han fet d'altres. Respondre molt parcialment. Lourdes? Sí, jo també vaig tenir l'honor de conèixer i treballar amb en Sen
l'any que es va elaborar, el primer any que es va elaborar l'índex aquest del PNUD. I... De desenvolupament humà. Sí. Sí. I voldria dir moltes coses bones sobre ell. Primer, que és l'economista, un economista molt important que té el Nobel, que s'ha de dir que ha dedicat moltes pàgines a les dones. No n'hi ha cap més. Té, per exemple, té el llibre sobre women a la Índia, sobre dones a la Índia, amb gens Dressen, que és un belga, un economista belga. Després també va fer aquell article molt important, dos al final, al New York Review of Books, que es deia Missing Women, les dones que no estaven a les estadístiques perquè les havien matat de petites i abans de néixer moltes vegades. Després també té moltes pàgines sobre el que ha vingut a ser del capabilities approach, sí, o sigui, les teories de com, quan es guanya, quan no es guanya en l'intercanvi, sobretot a la casa, les dones, etc. O sigui que ha fet una obra molt important i se li ha seguit després, però ell ha sigut el primer. És un personatge molt... Sí, sí. Molt afable, molt maco. Totalment d'acord. Només he citat un índex, val? Però si entréssim... A veure, has mencionat les capacitats. Si trobo una cosa, 10 segons. Ah, sí. A veure. Una cosa és fer dijuni. L'ajuno, dijuni. I una altra és passar fam. I llavors, a partir d'aquí, entra a analitzar la fam. Però observeu, diuen, la capacitat analítica, filosòfica, en aquest cas, de dir, escolta, fer dijuni és no passar fam, és tenir fam perquè un vol, per algun motiu. I passar fam és quan un no vol. I dius, hòstia, no ho havia pensat, no? No ho havies pensat en termes d'un instrument d'anàlisi. Val, gràcies. Antoni? Ens vas fer una magnífica exposició sobre aquest etapa aquí en aquesta sala o en cas aquí a l'Institut. M'agradaria que el situessis en el conjunt de la teva història del pensament. A veure... Jo vaig fer una xerrada sobre l'Arro aquí, eh? Sí. Val, no, quan van donar el Premi Nobel. Això, sí. Val. Oh. Ah, es va morir. Sí, sí, es va morir després de... A veure... Kenneth Arrow, per situar-ho, va néixer l'any 21, dic, per saber si parlem de l'Adam Smith o d'aquí. Va néixer l'any 21, els seus pares eren jueus, fills d'emigrants, etc. Bueno, dic, perquè la família doncs, tenia problemes i tal. Ara, per raó de probabilitats que fos, era extraordinàriament llest, bancón i tot plegat. Bé, bueno, una cosa doncs, que va acabar sent catedràtic. I... Bueno, la primera cosa important que va fer, important en el sentit de l'acadèmia doncs, i la publicació i tal, va ser establir les bases de la teoria de l'elecció social, del social choice, que és, doncs, si els individus tenen preferències i formulen les seves preferències, doncs aleshores doncs, sortirà una configuració. Aleshores, suposem que hi ha una instància pública, diem-li estat, diem-li el que vulguem, però
que estableix les seves preferències socials agregades en funció de les preferències individuals. O sigui, és buscar, diguem-ne, la possibilitat de democràcia, d'alguna manera. Perquè si la resposta és no, doncs, bueno, pots dir, home, busca una forma d'articulació més laxa. Bueno, vale, però és que a mi m'interessa la forta. Bueno, aleshores, el teorema aquest diu, a partir de les bases convencionals A, B, C, D, molt estrictes, no hi ha cap regla de decisió social que es pugui aplicar. Hòstia, això va provocar, diguem-ne, un terratrèmol, no? Perquè era, no era una crítica a la democràcia, perquè hi havia moltes altres regles de decisió democràtica, això que quedi clar, per si algú s'espanta, però bueno, va ser l'inici, i l'inici va estar seguit per aquest, l'altre, que va dir, oh, proposo aquesta altra regla, jo aquesta altra, aquí ja, mira, això, aquí. Bueno, és el camp del social choice, en el que doncs, l'Amartya Sen doncs, també va contribuir. Un altre tema que va tractar Larrow, quan era allò petitet, tenia 30 anys o així, era el medical care, uncertainty in medical care, la incertesa en el tractament mèdic. Bé, el tractament mèdic. Dius, quines coses passa del social choice mundial, el tractament mèdic, la temperatura... Sí, sí. Perquè resulta que, sintetitzant moltíssim, el seu estudi el que mostra és que en aquest camp la incertesa com a ignorància hi juga un paper fonamental. Només dit això, ja m'excuso de donar més precisions perquè ja he vist caps que feien així. No? O sigui, el diagnòstic mèdic està carregat d'incerteses. Això el metge responsable ho sap perfectament. Val? I un element de cada metge, realment important, és com li transmeto la meva incertesa sobre el seu tractament de manera que això no el desanimi. I que deixi de prendre les medicines. Bueno, això inaugura tot un camp de l'economia del medical care. Vale? I posa sobre la taula la incertesa, que és un altre tema que el que ell li ha dedicat moltes qüestions, sobretot en el període final, i que, precisament, en el llibre, quan acabo, dic que hi ha dos temes que no he pogut tractar com jo volia, perquè doncs, no sé prou o no he tingut temps. Un és la incertesa i l'altre tema és les no-linealitats, que és un aspecte més tècnic, però que està carregat de... Per exemple, les bifurcacions... les presenten només els models no lineals. I la bifurcació és, el model et va per aquí i ara es bifurca. O sigui, que una part va per aquí i l'altra va per allà. Sí, a veure, això és un model econòmic? Sí, senyor, sí. Bueno. Bé. Ho sento perquè potser encara et faríem més comentaris i voldríem sentir-te dir més coses. Però el temps ens mana, són gairebé 9:15 i per tant, com que no ens volem quedar aquí tota la nit, haurem de marxar. T'agraeixo molt, Josep Maria, la teva explicació, que com ha dit l'Antoni és francament apassionant, ens ha agradat molt, i a tots vosaltres gràcies per la vostra assistència i us espero veure properament. Moltes gràcies.